El sistema respiratorio. ¿Qué es el sistema respiratorio? Es un conjunto de órganos que tienen els seus vius per intercanviar gasos en el medi ambient. Els òrgans més importants són els pulmons i els bronquis. Com funciona el sistema respiratori? Inhalem l'aire, suflem els pulmons, exhalem i els pulmons es desinflen. Curiositats. El pulmó dret és més gran que el pulmó esquerre. Recomanacions. No fumar, fer exercici a diari, mantenir pes adequat. Enfermedats. No fumar perquè es fa negres i pots tenir cans de pulmó. I si tens asma, no corre molt. Per què? Perquè no podràs respirar molt bé.